Joan Fuster. Hem pensat en fer una sèrie sobre els artistes plàstics del Museu Joan Fuster. En concret, començarem per l'obra plàstica de Joan Fuster, que és molt reduïda però que té interès, sobretot perquè ens remet al Joan Fuster dels inicis dels anys 40 i dels anys 50. Hem de tindre en compte que Fuster, a més d'escriptor, o com a escriptor i com a assagista, va estar sempre molt interessat i molt lligat al món de l'art. Com a crític artístic, com a col·laborador amb altres artistes plàstics en diversos projectes, i també ell, amb les provatures que acaba de comentar, que va fer certs dibuixos i vinyetes per a il·lustrar alguns textos en els seus inicis. Per a justificar aquest interès de Fuster en l'art, convé tenir en compte la professió de son pare, Juan Bautista Fuster Seguí, que era imatger, però també professor de dibuix. Per tant, Fuster va conviure des de molt jove, des d'una edat molt primerenca, amb les arts plàstiques, per dir-ho així. La seva obra, a més de fer diversos assajos, com per exemple el descrèdit de la realitat, que és al voltant de l'art, que comença amb l'art del 400 i fa un recorregut històric fins a les avantguardes, i també reflexiona sobre el paper de l'artista en un assaig molt interessant, com és les originalitats. Ara ens centrarem en els dibuixos que hi ha exposats al Museu Joan Fuster sobre aquestes vinyetes que va fer Fuster, que les va reproduir l'artista Manuel Boix, i que són 8 vinyetes que tenim en la sala principal del museu. Són dibuixos d'influència surrealista, que va ser un moviment estètic que va interessar a Fuster, sobretot a mitjans dels anys 40, dibuixos que poden remetre'ns a certes il·lustracions de, per exemple, el poeta Federico García Lorca, i de tots, perquè han sigut sempre al llarg de la història molt nombrosos els escriptors que també han fet provatures artístiques. A mi en concret un dels que més m'interessa és el tercer, si comencem per la dreta, que és un àngel caigut, que és amb el que Joan Fuster va il·lustrar la coberta del seu poemari Ales o mans. La resta de vinyetes, que també tenen aquesta línia clara, suggerent, amb un traç molt fi, molt sintètic tot, però que transmet moltes coses, també les va fer servir Fuster per il·lustrar les pàgines interiors de la revista Verbo. I, en concret, l'àngel caigut no només va ser amb el que va il·lustrar la coberta del llibre Ales o mans, del segon poemari que va publicar, sinó que també el visitant que acudisca al cementeri de Sueca per a veure la làpida de Joan Fuster trobarà que està en la part central de la làpida el mateix àngel caigut. Si bé hem comentat la faceta artística de Fuster, dels seus inicis, cal destacar sobretot el seu interès de l'art que va plasmar en nombrosos assajos, però sobretot en catàlegs que va col·laborar amb artistes plàstics als quals Fuster escrivia un text que complementava o bé les imatges o era a l'inrevés, però que han estat moltes les col·laboracions de Fuster en projectes artístico-literaris. A tots ens pot vindre a la memòria les col·laboracions de Fuster amb Manolo Boix, amb Artur Heras, amb Armengol, amb Joan Pons, amb infinitat d'artistes. A mi en concret, a més volia remarcar també que el fet que Fuster col·laborara en tota aquesta sèrie d'artistes és el que ha permès a Fuster acumular una col·lecció d'art important, perquè sempre hi havia una contraprestació. Fuster col·laborava amb la part literària i a canvi li donaven peces d'art que són les que estan majoritàriament exposades al nostre museu. Però a mi m'agradaria reivindicar la figura d'una artista plàstica reconeguda en l'àmbit internacional, però que no sé si en les nostres terres és suficientment reconeguda, que és Roselle Bru, que és una pintora que va néixer a Barcelona en 1923,
per tant tenia més o menys la mateixa edat de Fuster i encara està viva, però en 1939, com a conseqüència de la desfeta de la Guerra Civil, hagué d'emigrar a Xile, no? Que és on viu actualment i on ha desenvolupat la seva trajectòria artística. Però amb Fuster va fer una col·laboració, que és aquest quadre que tenim així, que no és un quadre, sinó que és una pàgina d'un llibre de bibliòfil, que és la figura, es diu Acròbates. Fuster il·lustra, fa la part literària amb un test, que hi ha la signatura, i Roser Bru fa la part d'acròbates. Roser Bru és una escriptora que està adscrita al que es diu el corrent de la neofiguració, encara que totes les terminologies sempre es queden curtes i no es pot fer un tall net sempre en les terminologies, per dir-ho així, no? Però és una artista neofigurativa que té una obra molt important en gravats i en diverses tècniques pictòriques, no? I en concret aquesta col·laboració s'insereix en el marc d'un llibre de bibliòfil, com he dit, que va publicar l'editorial Rosavera, que va fundar també el gravador i pintor Jaume Pla en 1949, amb el qual Fuster va oferir en 1970 el llibre L'Albufera de València. En concret, aquest llibre es publicà en 1958 i el títol és 12 temes de circ, que hi ha 12 escriptors que col·laboren amb 12 artistes plàstics i cada un tria una temàtica circense. En concret, el llibre està prologat per l'escriptor Manuel de Pedrolo i en ell intervenien escriptors com Salvador Espriu, com Pere Quart, com Pere Calders i gravadors també reconeguts en el nostre àmbit, i en concret he volgut triar el de Roser Bru perquè crec que és una artista que cal reivindicar i que no és suficientment coneguda, crec, en el nostre àmbit.